3 idees de maquillatge per a aquest Halloween. Anem a començar fent-nos un eyeliner de carabassa. Anem a dibuixar un triangle invertit a mode de nas de carabasseta. Pintem 2 triangles damunt. Hem de tirar l'imaginació. Ens podem ficar al llagrimal color taronja. Segon maquillatge. Anem a fer una cicatriu. Agafem un eyeliner roig. Anem a fer-lo arquejat per damunt de l'ull. Els típics puntets de Frankenstein. M'estic sent fatal com el cul. Els mostres no estan guapos sempre. Anem a posar-li un poquet de roig simulant ferides i sang. Per últim, i crec que serà el més fàcil, anem a fer un eyeliner de teranina. Comencem fent un eyeliner normal, 2 o 3 línies baix de l'ull i anar unint amb línies negres. Anem a posar-nos màscara de pestanyes.